la Duna ens faran el tradicional diàleg de compromís i també tindrem aquí a la sala SER la flama d'aquestes torxes, la flama que cada any s'encén pel maig a l'ermita de Sant Sebastià en record del Pacte dels Vigatans i que ara ens portarà la Duna Roig Sánchez, que és l'infant de la Marxa dels Vigatans d'aquest 2020. Ahir com avui, greuges i injustícies. Avui com demà, treball i esperança. Ja fa temps del feixuc pes d'aquesta arrogància. Que fereix l'ànima del nostre poble. La llibertat ja la venim a prop. Perquè vosaltres l'heu imaginada. Reconstruïm la memòria. Construïm la llibertat. I és que venim de molt lluny. I anem més lluny encara.